es marquen com a primer objectiu l'actuació a les 19enes jornades de la Plana de l'Art. No arribarem! A les misses. No hi ha la missa. I els rosaris? Per si els xicolos no han arribat, toqueu-me quan arribeu a Castelló. Ho patís. Bueno, i entonces suposo que la reflexió haurà tret algo. ¿Arribaran o no arribaran? Mira, no he arribat a cap puesto. Què vol dir això? Usted es la maldita azafata. Y también falta la otra controladora aérea. Pues eso no pot ser, ¿eh? Es que abuelo es inventar el primer día. Mira, Neus. Emilia! On està el xicuelo? Ne pot fer o no? Tranquila, que si te fa falta un moment, tira. Però si tu ja estàs carregat, joga. ¿Qué es eso que se sent? ¿Qué es eso que se sent? Calla, no me'n recordava. No me digues que és una altra boda. No. Que no se case ningú. A tot l'estat, qui se casarà en tot este poble? No, home, no. És que avui celebrem les jornades culturals de la Plana de l'Art. Voleu una tia que... Pum, pum, pum. Que no! Que avui no voleu una que diu... Que no, que te'n vagis! Escolta, tu. He eixit als tendres i he vist tanta gent que m'ha entrat vergonya i m'he amagat baix del canyís i ahir porto molt rato.